Doncs soc la Rocío Manzano i m'agrada moure'm entre el món artístic cultural i el món social i soc sòcia de la cooperativa NUS. NUS va néixer d'alguna manera d'un projecte previ on fèiem un espectacle sobre violències masclistes que va néixer el 2009. El 2014 vam decidir una mica posar tota la carn a la graella, deixar les altres feines que teníem i centrar-nos en el que ja era NUS. No? I el 2017 ens vam fer cooperativa, que va ser com un pas que era com el pas que havíem de fer en aquell moment i que ens ha portat al NUS que tenim ara. Doncs a NUS tenim ara mateix 3 branques. Hi ha una branca que és més la teatral, on fem espectacles presencials o online, ara també. Una altra on fem tallers i formacions, i aquí fem tallers i formacions de tot tipus. Pot ser sobre les temàtiques que treballem més, que són temes al voltant del gènere, les violències masclistes, LGTBI-fòbiques i tal, l'assetjament escolar, el bullying o el ciberbullying, i pot ser també, si no sobre temàtiques, sobre les pròpies metodologies que fem servir al Teatre de les Oprimides, metodologies participatives, etc. I per últim tenim una última branca que és més facilitació, acompanyament, les altres coses, diguéssim, que no entren aquí en teatre i en formacions i tallers, i és la branca potser menys coneguda de NUS, però on fem projectes molt interessants també. Per mi una agressió és un atac físic, verbal, simbòlic cap a una persona. A mi, més que pensar en termes d'agressió, també per la meva trajectòria del Teatre de les Oprimides, parlo més de oprimit o oprimida i opressor-opressora, no? Perquè, per exemple, en el món del Teatre de les Oprimides, víctima es considera la persona que ja no té forces per lluitar, no? Com que ha rebut una opressió fins al punt de convertir-se en víctima. En canvi, una persona oprimida és una persona que encara té desig de canvi, que vol fer alguna cosa per subvertir aquesta relació desigual de poder i on està vivint una opressió. També perquè una agressió pot ser, em poden agredir pel carrer perquè sí, perquè vaig pel carrer i passo per allà random, i en canvi, si parlem d'oprimida, incorporem una mirada una mica més macrosocial, és a dir, que té en compte la part social de les temàtiques. Si passo pel carrer i m'assetgen per ser dona, és diferent que si passo pel carrer i m'assetgen perquè estava per allà. Jo crec que parlant d'oprimida visibilitzem aquest sistema on hi ha unes persones que per X, en un eix d'opressió, estan per sobre d'altres, i en canvi si parlem de víctima és una mica més complicat. Jo crec que totes les dones, pel fet de ser dones, han patit agressions, siguin més lleus o més greus. Jo, al final, he patit tot tipus d'agressions, des de verbals a físiques no tant o no tan greus, però també que et toquin el cul al carrer o que toquin el teu cos sense que tu ho vulguis. Això jo crec que m'ha passat. Violència més institucional, violència sexual també. Tenim molt l'imaginari de les violacions en el món aquest de persona que te persigue per la calle, però jo crec que al final ara sí que es comença a parlar més del consentiment, del desig, que només un sí amb ganes és un sí i ja només no és no, sinó que incorporem aquesta perspectiva de ser desitjat, la relació sexual, però fins fa poc, moltes vegades, i això en el meu context ho he vist molt, arriba al punt de tenir sexe amb algú amb qui realment no tens ganes, però per la circumstància, perquè ja que he començat segueixo, i jo crec que això s'ha de seguir visibilitzant, perquè és una violència que és molt quotidiana i que l'hem de visibilitzar al final. Sí, jo crec que s'ha de començar per la visibilització i la prevenció, perquè hem d'entendre que això no em passa a mi perquè sóc jo, sinó que això respon a aquesta estructura macrosocial on en termes de gènere, pel fet de ser dona o pel fet de no tenir un gènere normatiu, és més probable o les violències van dirigides cap a nosaltres. Entendre això ajuda molt a no culpabilitzar-te i a entendre que també és un sistema que ho està recolzant i que per tant és cultural i que per tant es pot canviar. Això ajuda molt.
I després autoorganitzar-se, tenir espais de cura i també entendre que qui està en el cantó privilegiat ha de fer alguna cosa, no? Perquè nosaltres podem dir, sí, dona, empodera't, fes coses, però potser també qui està en aquest cantó, que en aquest cas acostumen a ser els homes cis, heterosexuals, etc., que han de fer aquest pas, no? I també entendre que vivim en un món on la violència està supernormalitzada i rebem tota l'estona un doble missatge, no? Que és, no, la violència no, des de petit ens diuen, no siguis violent, no peguis, no, però al mateix temps veiem que la violència funciona, per tant és molt difícil combatre-ho quan estem tenint aquest doble missatge, no? I és adonar-se'n de què vol dir la violència, també quan som nosaltres violentes, ajuda a entendre com funciona la violència i a detectar-la i a poder combatre-la i a poder també fer-se càrrec de quan som violents, no? Pues, com segurament les persones que estiguin veient aquest vídeo ja es defineixen com feministes, molt probablement, crec que és aprofitar que, ara som feministes, no? Ens hem adonat que, sobretot les dones, pel fet de ser dones, estem en desavantatge, no? Jo crec que hi ha un punt que aprofitar aquest coneixement encarnat de dir, a mi aquestes coses em passen i m'han passat pel fet de ser dona i ara m'autoorganitzo o visibilitzo, o em queixo, em reivindico, m'empodero per poder subvertir aquestes violències, també fer-nos càrrec de què passa quan som nosaltres les que estem en el cantó opressor, no? Ara ja hem entès aquesta estructura d'opressió, doncs anem a fer-nos càrrec, no? Per exemple, quan jo, pel fet de ser blanca, soc violenta o no faig el suficientment per ser antiracista, no? I per tant estic perpetuant aquest sistema on jo tinc un privilegi, no? Perquè és molt fàcil adonar-se quan estàs en el cantó no privilegiat, però quan estàs en el privilegiat no tant, perquè és més difícil, perquè tu estàs aquí i estàs molt còmode i no te n'adones que aquí baix segurament és molt més difícil estar, no? Jo crec que aprofitar aquest coneixement des del cantó oprimit per pensar en altres eixos d'opressió on nosaltres podem ser les opressores i intentar canviar-ho, no? Per també no només quedar-nos en la queixa, sinó al final, si jo estic bé però una companya pel fet de ser negra no està bé perquè rep violències institucionals, etc., quin sentit té que jo estigui lluitant només per mi i el meu eix d'opressió, no? Jo diria, intentem canviar també tot el que ens envolta en els altres temes també, perquè o estem totes o això no tira. Sí, ja heu fet molts i cada cop queden menys, però a mi m'agradaria molt treballar el tema que comentava abans de les violències sexuals més quotidianes i sobretot el tema del coitocentrisme i el falocentrisme, el com entenem que al final les relacions sexuals heterosexuals especialment estan supercondicionades perquè la relació vol dir la penetració i crec que s'ha de visualitzar un món d'experiències sexuals que no passen per aquí, per fer també espais més oberts i més imaginatius i també més plaents. En un món ideal, tothom hauria de treballar i de ser conscient del tema del poder i intentar, quan no tenim poder, empoderar-nos i quan el tenim, fer un ús conscient del poder i mai fer un abús, fer un ús del poder i no un abús del poder. Doncs si fos un animal seria un gos, que m'agrada molt, o una perra, com diria la Rigoberta Bandini. Si fos un menjar, m'agradaria pensar que sóc un pastís de formatge, però en realitat soc una torrija, d'esas que se hacen en Semana Santa, sin duda. Un tabú crec que seria el tabú de l'equidistància, que aquí a Catalunya més ha tingut una connotació com molt de no, és que no et mulles, no estàs ni en un cantó ni en un altre, i jo reivindico aquesta equidistància entesa des de l'escala de grisos, en un món tan polaritzat, quines escales de grisos podem trobar per aconseguir entendre'ns, no només amb el tema aquest, sinó en general. A vegades és molt fàcil estar polaritzat per X motius
I crec que l'equidistància o moure's en l'escala de grisos ajuda a destensar i a rebaixar certs conflictes o certs temes. Que res, visca les tabús. Més tabús a les nostres vides. Trenquem tabús.